Bueno, seguiré caminando. Creo que pasa por esta calle. Si estás pendiente de que venga ningún tractor de la derecha ni res, que estás pendiente de vehículos, el problema sería quedarte en si te atastes a tomar como una bota, pues que la playa, si pudiera no. Pero en una playa es va a quedar una persona dormida en la mar, otra cosa, que se perde. Això és un accident, per això no volen que la gent estiga per l'arena abans de les 8 del matí, però serà agitat, perquè fent un vídeo d'este calibre, això és una meravella.